i els plànctons s'il·luminen i llanten les sirenes aproximadament per no existir. Que fos socialista, redactant d'informe tràgic, catedràtic i buscats a Institut Oceanogràfic. Batiscafo, Catiuscas, fa sonacles visionaris. S'escala travessen els marins, s'escala més que una colles, i brillen les estrelles, i ja s'ha fet la nit, i els plànctons s'il·luminen i compten les balenes a 30.000 quilòmetres d'aquí. Vaig a les soles entre els marins, les aules tornen boles i brillen les estrelles, que ja s'ha fet la nit, i els plànctons s'il·luminen